Ha estat un regal ser jurat d'aquest festival. He après moltes coses, no només d'un món desconegut o mig desconegut, perquè els propis interessats, clar, saben totes les seves circumstàncies i els que no tenim aquestes discapacitats potser no ho coneixem tant, però he de confessar que m'he preguntat tantes coses veient els documentals i pel·lícules sobre els protagonistes i les històries que m'explicaven com sobre mi mateix. Això vol dir que realment les peces presentades tenen impacte sobre els espectadors. Estic molt agraït. Segurament la decisió ha estat per petits detalls, però petits detalls molt subjectius. Molts dels treballs han merescut realment quedar en primer lloc, en segon lloc. Las piezas presentadas en este festival podrían presentarse en cualquier festival de cine, documental o de ficción, y esto habla mucho a favor de la calidad de los trabajos presentados. Tenir l'honor de ser membre del jurat del Festival Inclús doncs ha estat una experiència realment molt bona, perquè he tingut accés a través dels documentals a experiències humanes increïbles, irrepetibles, amb un coratge brutal, amb unes ganes de superar barreres, fronteres, amb no perdre l'esperança, amb no refugiar-se en la llàstima, en la pena, sinó superar i encoratjar molta gent a fer el mateix. Jo crec que el documental és una eina molt important perquè altra gent que pot tenir certes discapacitats es revolquin d'alguna manera, agafin el coratge i tirin cap endavant. Per tant, us dono més aviat a vosaltres les gràcies per participar. Voy poco a poco para dar un poco de emoción. Segundo premio de documentales para